La meva missió és impulsar un canvi positiu en la societat a través d'una visió holística de la professió. Amb això vol dir una visió en la qual la part individual no es pot separar del tot i no es pot concebre un projecte sense pensar en totes aquestes parts. Per explicar-ho millor, això vol dir que en els projectes que treballem tenim en compte les persones, la naturalesa i alhora l'espai arquitectònic i el seu context, tot a dins de la integració amb el clima en el qual ens trobem. Abans de tenir les meves empreses, vaig treballar uns 10 anys en el món de l'arquitectura i de la construcció, i allà vaig aprendre molt, però també vaig veure que vaig trobar que no hi havia una visió com que amb la qual coincidir, que coincidís amb la que jo tenia de la manera de treballar. Això, juntament amb una certa, diguéssim, intolerància personal per les regles preestablertes, em va empènyer a decidir que faria que fundaria la meva pròpia empresa amb les meves pròpies regles, no? La meva vocació, que és la que m'empeny cada dia, és la de fer que les persones que viuen i treballen a dins dels meus projectes, de les meves obres, puguin gaudir d'una harmonia i un equilibri amb la naturalesa i entre les seves necessitats i les de l'entorn en el qual es contextualitza el projecte. Si haguessi de destacar algun dels meus punts forts i que m'han ajudat en el desenvolupament de tots aquests anys, és potser una capacitat innata que tinc d'aportar solucions creatives i innovadores a problemes que es presenten. Alhora, si haguessis de dir quin és el fil conductor que em fa llevar i treballar cada dia i sentir-me bé amb mi mateixa, és algo que jo anomeno la ser sincera, no? Com ser una, que vol dir aconseguir coniugar el que és el ser i el fer, no? Perquè moltes vegades hi ha el risc que fent tantes coses perdem la nostra essència. Llavors, el que a mi m'ajuda a mantenir-me coherent amb els meus valors en la feina de cada dia és això, no? O sigui, recordar qui sóc i posar qui sóc en la meva feina i en les meves relacions professionals. Si voleu, ara començaré amb la presentació i us explico una mica com va néixer l'empresa El Fil Verd. I això té molt a veure, com quasi sempre passa, amb la meva infantesa i amb la manera en la qual em vaig criar, no?, quan era petita. Llavors ara comparteixo pantalla. Va. Tothom veu la presentació? Sí, Eli, es veu la presentació. Sí, es veu. Vale, perfecte. Sí. Pues vaig endavant. Vale. Vale, perdona un segon. Vale. Com deia, l'empresa del Fil Verd es pot dir que neix amb mi i amb quan jo era petita, perquè em vaig criar enmig de la naturalesa. Passava molts dies. En aquells temps els nens es criaven d'una manera diferent, potser. O sigui, els meus pares em deixaven, anàvem al camp i jo amb les germanes així anàvem quilòmetres soles, enmig dels arbres, sense cap preocupació, no? Jo puc dir que això va ser l'imprinting que potser em va donar això que faig avui, no?
enmig d'aquesta falta de preocupacions i d'infantesa més o menys feliç, sempre he tingut unes certes inquietuds perquè veia que hi havia coses en el món i en la societat que no acabaven de funcionar, no? I això no només quan era molt petita, sinó després creixent, no? Llavors aquí faig una mica una panoràmica de temes ambientals, tema de violència, tema d'exclusió social, tema de pobresa. Paral·lelament a això, perquè al principi encara no havia aconseguit integrar aquestes coses, sempre he seguit les meves passions que des de molt petita han sigut les plantes i l'arquitectura. Dic en paral·lel perquè al principi les considerava camps separats i no veia com es poguessin integrar, no? Amb això vaig estudiar la carrera d'arquitectura i vaig començar a treballar. Vaig treballar, com deia, uns 10 anys en diferents despatxos i en diferents ciutats i estats, però el que veia en comú era que la forma de portar les obres o de construir no s'ajustava a aquella que era la meva visió, no? Llavors vaig començar a preguntar-me si es pogués fer això d'una altra manera, d'una manera diferent. I, òbviament, això no va passar un dia per l'altre i així és com va néixer la idea de la meva empresa. No? Una empresa basada sobre la integració d'aquests tres pilars que eren també a la base del que jo volia fer, no? Persones, plantes i arquitectura. Sobre les persones, també us ho explico perquè podria ser molt general, perquè jo des de sempre he tingut un interès molt fort per la psicologia, per la sociologia, per entendre quals són els mecanismes que estan darrere dels comportaments de les persones i de les relacions que tenim. No? Llavors, al principi jo pensava que aquestes eren senzillament les meves passions i no veia la manera de juntar-les, no? Fins que després de treballar molts anys vaig entendre que sí que era possible fer de les meves passions la meva feina, però l'hauria d'haver fet des de nou, perquè això no existia o almenys jo no l'havia trobat, no? I així va néixer el Firbert basat sobre aquests tres pilars. Això va ser, bueno, la idea va ser gairebé 2008-2009 i fins que la vaig portar a terme va ser el 2012. Com que visc a Catalunya i a Barcelona en particular, em vaig confrontar amb uns reptes, diguéssim, local, no? Llavors vaig començar a veure que un dels problemes era la falta de feina d'uns quants col·lectius i sobretot, que és això que es veu en aquest gràfic, la falta d'oferta de feina per col·lectius d'exclusió social. Llavors vaig fer un estudi sobre quals seran les categories més vulnerables i afectades per aquest problema. Alhora, jo sempre, diguéssim, he tingut molt present el medi ambient, de fet em vaig formar també sobre tot el tema d'arquitectura bioclimàtica i bioconstrucció. Llavors, alhora, tenia molt present el tema de la contaminació atmosfèrica, que aquí a Catalunya i a Barcelona és molt, molt important. De fet, aquí es veuen les ciutats més contaminades d'Espanya i Barcelona supera molt els límits de partícules, com sabem tots els que hi vivim, de partícules permeses, no? Aquests eren els problemes, els reptes, però d'una altra banda també vaig veure que sempre aquí a Barcelona hi ha un grandíssim potencial. Aquest és un estudi que ha fet l'Ajuntament de Barcelona on es veu qual és el potencial de cobertes verdes ajardinades a la ciutat comtal. Llavors, el que es veu en aquest estudi és que a la ciutat de Barcelona hi ha 9,5 hectàrees de cobertes realitzades i el seu potencial és pràcticament 10 vegades tant, o sigui, són 95 hectàrees de cobertes planes que estarien
disponibles i que probablement tenen la estructura adequada per poder-hi fer unes cobertes verdes. Crec que no cal que expliqui el potencial que tot això té si s'arriba a realitzar. Llavors, diguéssim, aquestes són les bases, les premisses de les quals per les quals vaig començar per fer, diguéssim, un plan i veure què podia fer jo i què podia portar amb la meva empresa. Llavors, la idea ve una mica en aquest gràfic d'una... Bueno, ara es parla molt d'economia circular. Llavors, la pregunta era com puc fer perquè les plantes i les persones integrades amb l'arquitectura aportin benefici a la ciutat i aquest procés sigui un cicle continu i beneficiós per tothom. No? Òbviament això no va sorgir en un dia, però això és una mica la síntesi, no? d'aquests raonaments i de l'estratègia que vaig desenvolupar. La meva segurament és una visió que es pot dir holística i faig un petit parèntesi sobre aquest terme perquè a moltes persones quan ho senten li ve alguna teràpia molt alternativa o sigui, alguna mica friki, no?, per entendre's. Realment la paraula holística ve del grec de holos, que vol dir un sencer, una cosa sola, no? Això m'agrada molt perquè aquesta paraula sintetitza molt bé el que jo sóc i el que vull fer. No? Llavors, la integració en una única visió d'aquests tres pilars, arquitectura, plantes i persones, i això que jo faig en cada projecte, que és, no es pot considerar una part sense el tot. O sigui, no puc pensar en els meus usuaris si no penso en el medi ambient i no puc pensar en el medi ambient sense pensar en les necessitats del meu usuari. No puc concebre una arquitectura sense pensar a l'entorn en el qual es construeix. Llavors, això és una mica el concepte de holística, no? S'ha de pensar en tot. I amb això es connecta també al que deia al principi de ser sencers, no? Ser una cosa única. I llavors això, traslladat a una òptica empresarial, que un bon empresari que ha de fer, no? Solucionar problemes, atendre necessitats dels clients, aportar valor i generar riquesa. Llavors, qual és la vocació d'aquesta empresa? És posar totes aquestes competències al servei dels altres, no? Que poden ser els clients o la comunitat. Com s'arriba a fer això? No? Aquesta és una mica una visió esquemàtica del funcionament de l'empresa i com veieu, gràficament, tot passa per les plantes. No? Llavors, les plantes què són per al fil verd? Són el mitjà a través del qual s'aconsegueixen uns objectius. Llavors, per exemple, l'arquitectura, gràcies a les plantes o fent servir les plantes com un element constructiu, aconsegueix funcionalitat i estètica. Després explicaré una mica millor aquests conceptes. Les persones, i amb persones entenem els que treballen per al fil verd, o sigui, els que realitzen les obres, i també els usuaris finals, els clients. Llavors, tothom que entra en contacte amb les plantes, d'alguna manera, rep un tipus de teràpia. Perquè treballar amb les plantes, com tothom sap, és molt terapèutic. I llavors s'aconsegueix salut i benestar. El mateix passa amb la innovació que fa servir les plantes amb les noves tecnologies per aconseguir estalvi energètic. I, bueno, i això és un àmbit una mica complementari de l'empresa que a través de la formació i de l'arquitectura vegetal s'aconsegueix consciència ambiental en la societat. Bueno, això, diguéssim, és més d'interès dels estudiants del curs, però ho comparteixo. O sigui, en el moment de fundar l'empresa vaig fer un estudi de mercat per veure què existia i qui estava fent alguna cosa semblant i per veure en quin lloc m'havia de posar. No? Llavors, l'estudi està fet sobre Catalunya i el que vaig veure és que realment alguna cosa com ho volia fer jo no existia. Sí que hi ha empreses especialitzades
en arquitectura vegetal, però són molt sectorials. O sigui, algunes només treballen amb hotels, altres treballen per petit comerç, altres treballen per habitatges, però el que jo volia fer de coniugar l'arquitectura i l'arquitectura vegetal amb l'impacte social, això no estava present en el mercat, almenys en la forma en la qual ho volia fer jo. Llavors, bueno, si haguessi de destacar quali sono i punti forti della nostra impresa, sono aquests che surten aquí, no? O sigui, hi ha, per exemple, I+D, perquè, bueno, per la formació científica que tinc, la investigació és a la base, és el meu pa de cada dia. Llavors, encara que es tracti de plantes o qualsevol altre tema, la investigació és algo del qual no podem prescindir. D'una altra banda està el treball terapèutic, perquè jo crec moltíssim en la teràpia, sobretot la conductual, i crec moltíssim en el poder sanador de les plantes. Llavors crec que treballar en contacte amb la vegetació, amb la naturalesa, és algo que pot portar sanació. I per últim està el tema de la democratització del verd, que és un concepte che vaig a elaborar una mica studiant els productes i serveis che oferim. Llavors, de què es tracta? Es tracta d'oferir una ampia gamma de productes amb l'objectiu que qualsevol butxaca hi pugui accedir. Això vol dir que generalment, si tenim molts de diners, potser no tenim tant de temps. I si tenim pocs diners, potser haurem d'invertir una mica de temps per tenir el nostre producte d'arquitectura vegetal. Però això vol dir que qualsevol es pot permetre tenir una petita zona verda a la seva oficina o a casa seva o a la seva empresa, segons les seves possibilitats. Com deia abans, l'impacte que aquest tipus de treball i d'organització té sobre tots els que entren en contacte amb nosaltres és bastant important, perquè què passa? Amb el tipus de treball que fem, bueno, jo crec molt en cuidar les persones que treballen per tu, no? Llavors, per exemple, a mi em fa sentir molt bé quan jo veig els obrers de les meves obres que, en lloc d'intoxicar-se amb productes tòxics i fer-se malbé als ulls o als pulmons, estan treballant cada dia amb materials naturals que no s'hi provoquen al·lèrgies o problemes dermatològics o coses més greus, no? Quan el client veu això, que tingui més o menys consciència, pues es fa més conscient de quin impacte té les seves opcions sobre les altres persones. I alhora, com moltes vegades col·laborem amb fundacions on treballen persones amb diferents tipus de discapacitats, la implicació dels clients finals al veure això és encara més gran, no? Llavors, és una mica que el cercle virtuós del qual parlava abans, on totes les persones que entren en contacte amb aquest procés en surten beneficiades i d'una manera una mica àmplia, més sanades, no? Que és una de les intencions. A veure, si haguessi d'explicar perquè és una empresa social, perquè he volgut fer una empresa social, a veure, és difícil dir-ho perquè realment és una vocació, o sigui, és una cosa que sempre he sentit i que he pogut concretitzar en aquesta empresa. El que em mou és en tenir un impacte positiu en la societat i millorar les condicions d'alguns sectors que ara mateix no són optimals, no? He pensat moltes vegades quina forma donar a aquesta empresa i al final, fa anys, vaig decidir que seria una SL per
per una raó d'agilitat, perquè vull dir, jo, bueno, com a empresària o com a arquitecta, estem acostumats, no, a treballar amb una SL, i m'havia preguntat si potser no havia de ser una fundació, una cooperativa, però al final crec que si un vol fer bé les coses no és tan important la forma que es dona, sinó que realment l'ús que fa dels recursos i dels guanys, no? Llavors, per mi és molt important ser una SL que col·labora, per exemple, amb empreses d'inserció o centres especials de treball, reinvertint el seu capital en això que considera correcte i amb impacte social. Com deia abans, la concepció que tenim dels projectes es pot anomenar holística, però diguéssim, per una raó de simplificació del mercat, podria resumir els camps d'acció en tres àmbits, no? Bueno, el que veieu aquí al centre són projectes específicament d'arquitectura vegetal que es fan a dues escales. La micro, que són clients particulars, i la macro, que són empreses mitjanes i grans de diferents tipus. Després està l'àmbit de les teràpies, en el qual jo estic molt implicada, i amb el qual, diguéssim, la filosofia del fil verd es casa molt bé, perquè l'arquitectura que fem és una arquitectura sanadora de per si, llavors és especialment indicada per tots aquells professionals de la salut, terapeutes o persones que cuiden d'altres persones que vulguin treballar en un entorn saludable, equilibrat, etc. I l'altre àmbit és aquell de les construccions. Aquí també tenim les dues escales, la micro i la macro. I quan parlem de construcció, parlo gairebé sempre d'edificis bioclimàtics, d'arquitectura passiva i de bioconstrucció. O sigui, són tipus d'arquitectura i d'obres que tornen a respectar aquests principis dels quals parlàvem abans. Diguéssim, això que posa aquí, que som agricultors urbans, és part de la visió, perquè moltes vegades tinc clients que em diuen: ah, per què no, tu que t'agrada tot això, per què no vas a viure al camp? Llavors això és part de la meva visió, és que, vale, potser m'agradaria anar a viure al camp i potser un dia ho faré, però la meva vocació és convertir les ciutats en llocs més humans i més naturals. Llavors, el camp d'estació del fil verd és la ciutat, perquè és allà on falta estar més connectats amb la naturalesa. De fet, la visió que tenim és aquesta: tornar a enverdir les ciutats. L'impacte social que té la nostra feina es pot quantificar en diferents àmbits. Per exemple, com deia abans, sovint, sobretot en la part d'arquitectura vegetal, la realització corre a càrrec de fundacions o empreses que treballen amb persones amb discapacitat intel·lectual. Llavors, un dels objectius és que aquestes persones que generalment desenvolupen feines molt senzilles i sense un gran valor afegit, com per exemple es fan podar els arbres, plantar, diguéssim, rarament treballen amb disseny, no? Llavors, el fet de treballar en un despatx d'arquitectura i poder realitzar projectes amb alt valor afegit els fa ser molt orgullosos de la feina que fan, i això és part de la teràpia. També treballar d'aquesta manera els fa accedir a un mercat laboral que generalment del qual generalment són exclosos, perquè, per exemple, no entren en subcontractació o no entren en aquests camps perquè generalment no els van a buscar.
Llavors, són persones molt competents que fa anys que fan aquesta feina i només necessiten que es valoritzin les seves capacitats. L'impacte en el social, a part d'això, òbviament, està tot el tema ambiental que fer aquest tipus de projectes, sobretot si es fessin a llarga escala, tindria un impacte molt potent sobre la qualitat mediambiental de les nostres ciutats. I per últim està el tema de la salut, que òbviament va relacionat amb tot això, perquè fer arquitectura saludable fa que la salut dels usuaris millori i llavors potenciar encara aquest aspecte. Una mica part d'aquell estudi de mercat que vaig mencionar anteriorment, és en aquest estudi, diguéssim, va sortir que un dels clients ideals del fil verd és el dels hotels. Per què? Perquè els hotels, diguéssim, tenen un tipus de clients que és molt exigent i també té un poder adquisitiu alt i, diguéssim, té el poder i també la voluntat d'apostar per aquest tipus d'empreses amb responsabilitat social corporativa, i són clients que alhora són molt exigents i demanen, per exemple, tenir un entorn molt agradable, tenir un entorn natural, quan van en un hotel volen tenir un tractament de salut, tractament de detox, llavors és un perfil de client que va molt bé amb el que nosaltres oferim. Com deia abans, per l'arquitectura vegetal hi ha dues escales, una és la micro dels particulars i l'altra és la macro, que poden ser mitjanes i grans empreses, com també hospitals, escoles, aeroports, centres comercials, oficines i qualsevol altre tipus d'empresa. Ara, no sé si voleu... Jo tinc ara una mica una galeria de projectes per ensenyar concretament el que he parlat fins ara. No sé, Georgina, si hi ha preguntes ara o voleu esperar al final? Hola, Elisabetta. Sí. Doncs com tu prefereixis, jo crec que ha estat una presentació molt, molt interessant. Si tenim algun dels nostres espectadors que t'hagin sentit, que en vulguin compartir, tinguin algun dubte, alguna pregunta, doncs sempre poden fer-la via chat per escrit, vale, o poden demanar la mà i se'ls dona l'àudio. Vale, llavors segueixo amb la presentació. Sí, perfecte. Vale. Llavors, bueno, us ensenyaré uns projectes que estan... Bueno, s'havien d'acabar abans del confinament, estan a punt d'acabar-se, però bueno, suposo que s'entén bastant bé. No? Llavors, bueno, suposo que tothom coneix, o quasi tothom coneix la Fageda, llavors el Cristóbal Colom va ser un dels meus mentors fa molts anys. Llavors, com que anàvem parlant, un dia em va dir, ah, mira, tu que tens aquesta visió, no sé què, per què no faig un projecte de... Ells en aquell moment estaven ampliant la fàbrica, de com podria ser la Fageda feta amb arquitectura bioclimàtica. Llavors, d'aquí va néixer aquest estudi. Com sabeu, la Fageda fa, em sembla, uns 5 o 6 anys, va ampliar la seva seu, van fer unes noves naus per fer gelats, per fer més productes. I llavors vam fer un estudi de com aquests magatzems i naus podien tenir cobertes verdes i alhora ser edificis bioclimàtics. Aquí veieu l'estudi, bueno, això us l'explico una mica en síntesi, el que deia abans, no? Que l'arquitectura bioclimàtica es fa tenint en compte les condicions de la naturalesa i de l'entorn en el qual es troba el projecte. Llavors, això vol dir que abans de determinar quin volum fem, quina alçada, quina orientació, hem d'estudiar, com feien els antics, on estem, on som, no? Quin sol falla, com és l'orientació, quin vent bufa, quines corrents d'aire hi ha, com és la terra sota, té radiacions, no té radiacions, com és l'altimetria, o sigui, això no és res nou. Això s'ha fet sempre, els antics ho feien, el que passa és que amb la revolució industrial
pensàvem de poder prescindir d'això. I va ser un gran error, perquè vam crear arquitectures i ciutats que no són en harmonia amb la naturalesa i llavors no ens fan sentir bé, no ens fan estar en salut. No? Llavors, què és l'arquitectura bioclimàtica? És tornar a aquestes orígens, no? a mirar el context natural que tenim i a insertar una arquitectura de manera respectuosa i intel·ligent considerant aquests factors. Llavors, aquí, per la Fagera, es va fer aquest estudi. Es va estudiar el moviment del sol, com afecta els edificis, com afecta els volums en totes les temporades, i també es va estudiar la il·luminació natural per veure si es podia prescindir de la il·luminació artificial per als vestuaris, per exemple, dels treballadors. Aquest és un altre projecte, es diu El bosc urbà i casa bioclimàtica. Llavors, aquest projecte va començar amb una clienta que em va cridar perquè jo i ella ens va conèixer en un bosc. Llavors, ja de partida compartíem uns valors i llavors va ser bastant fàcil arribar a concretar quals eren els objectius del projecte. Ella tenia un habitatge, una casa unifamiliar aquí a Barcelona, però com li agrada molt la naturalesa, l'objectiu d'això era com puc viure a la ciutat d'alguna manera, però vull viure a la ciutat, però vull estar submergida en la natura, per la naturalesa, com si estiguessi a un bosc. No? Aquesta imatge és una mica suggerent. Llavors, bueno, l'edifici tenia la sort de tenir un jardí. És una de les típiques, dels típics habitatges de Sarrià antiga. Llavors hi ha un habitatge unifamiliar i una petita dependència, una caseta al final. Llavors, des del principi es va estructurar, com podeu venir a veure aquí a la dreta, l'espai exterior, que és aquest que surt aquí en marró, com si fos un bosc. I la idea qual era? Que ella, des del seu despatx, que és aquí a la caseta, i des de la casa, pogués veure el passar de les temporades i veure canviar la vegetació exactament com passa un bosc. També des del principi es va concebre l'edifici conjuntament amb el bosc. Llavors, com es veu aquí, es va estudiar, per exemple, la ventilació natural i el solejament referent a l'influència que té la vegetació, que és de fulla caduca, amb la ventilació natural, el refrescament, en relació amb l'edifici. Llavors, bueno, aquest és el projecte acabat. En aquest projecte, realment, aquesta clienta va ser molt visionària i oberta perquè pràcticament vam fer tot el que es pot fer en un edifici des del punt de vista de l'arquitectura bioclimàtica. Llavors, a part crear aquest bosc d'arbres de fulla caduca, es va crear un aljub de recollida d'aigües de pluja. Llavors, això vol dir que tota l'aigua que recullen les cobertes és filtrada i arriba aquest aljub. Aquí hi havia una font preexistent, llavors hem fet servir la font per oxigenar l'aigua de l'aljub. Llavors, el rec del bosc urbà es fa per aigua de recollida pluvial i també quan sobra totes les altres coses que el vulguin fer amb aquesta aigua. Després, aquest era un habitatge del 1920 i llavors tenia molts problemes d'humitat, òbviament no estava aïllat. Llavors el que es va fer és una operació radical, es va reforçar la cimentació i avui aquest és un edifici passiu, o sigui que vol dir que gasta menys energia del que consumeix i això ha sigut possible gràcies a un gran aïllament i a una climatització mínima degut a les intervencions que es van fer sobre l'envolvent tèrmica. Aquesta és una mica la vista del bosc. Això és com és ara, que és estiu, quan els arbres tenen les fulles. Mentre a l'hivern cauen totes les fulles i llavors el sol
que està més baix pot entrar i escalfar totes les estances que estan al sud, que és el que està passant ara aquí. Això també és la vista des de dalt. Aquest és un projecte, com deia, bastant complex, perquè també es va fer un projecte de bioarquitectura. Això què vol dir? Que tots els materials que es van fer servir no contenen química tòxica, o sigui, són materials naturals com el suro, que veieu aquí, aïllants en fibra natural, calç per les parets, microguix per al terra, fusta natural, o sigui, no hi ha materials plàstics, no hi ha materials amb dissolvents. Llavors, bueno, aquesta és l'obra que està gairebé acabada. Aquí podeu veure el jardí, el bosc jardí. Òbviament, els arbres s'acaben de plantar, han de créixer molt, la vegetació sobre les dunes també ha de créixer. La font ja funciona amb l'aljub d'aigua de pluja i, com veieu, aquesta façana és completament revestida de suro natural, que ho veieu aquí a la dreta, té una textura molt, molt especial. Aquesta és una mica la vista des de dalt, com veieu, els arbres ja comencen a tenir un cert volum. I aquesta és la vista on podreu apreciar la textura de la casa, que és com si fos un gran tronc, no? La idea és fer al fons del bosc una casa de suro que, a més, a part de tenir unes funcions d'aïllament molt potents, a nivell visual és un material natural, o sigui, és l'escorça de la surera termotractada i transformada en panel sense afegir cap producte químic. Llavors, això què vol dir? Que, per exemple, amb el sol el suro s'asseca i es torna marró clar. I quan plou, la teva casa torna a ser marró fosc, no? Exactament com si fos un tronc o un arbre que es mulla amb la pluja. Llavors, aquesta és una idea, una mica la idea, no?, que volíem donar. O sigui, estàs a casa, però és com si estiguessis a dins d'un bosc. Llavors, tens els bulbs, les flors que surten per temporada, veus com canvien els colors dels arbres, quan a la tardor les fulles estan vermelles, després a l'estiu estan verdes. O sigui, és tenir un tros de bosc a casa teva, no? Després hi ha tots els elements naturals, l'aigua, la terra i això. Vale, ara, diguéssim, aquest era un projecte de rehabilitació i el que volia ensenyar és que no hi ha límits, no? O sigui, no és que per fer una rehabilitació no es pugui fer un edifici passiu o fer servir els criteris de la bioclimàtica. O sigui, sempre és possible, amb creativitat i innovació, trobar les solucions adequades per cada repte, no? Aquest projecte està fora de Barcelona, a Sant Pere de Ribes, està tocant el Parc Natural del Garraf, és un indret realment preciós, té unes vistes espectaculars, però com veieu, el solar té molta pendent. I llavors això és un repte, diguéssim, per a un tema constructiu. Llavors aquí també es van fer diferents estudis amb els clients per la volumetria inicial, encara no sabien exactament el que volien, llavors per ajudar-los vaig fer un estudi bioclimàtic on es va hipotitzar un volum, un dels que ells preferien, dels que jo havia proposat, i llavors es va estudiar, perdoneu, no he dit que un dels requeriments d'aquest projecte era que l'edifici fos passiu completament, o sigui, vol dir que no tingués gasto d'energia, i llavors que tota l'energia subministrada fos natural, o sigui, el sol, el vent. Llavors, clar, això és un repte, encara que en una obra nova, diguéssim, si es dissenya i es pensa des del principi, és més fàcil. Llavors es va fer aquest estudi aquí per veure, per exemple, si fem un edifici amb aquest volum, quant de sol agafarà la façana sur i quant de calor es perdrà a través de la finestra que està a nord. I llavors aquest diagrama que veieu és el balanç energètic anual, no? Llavors aquí pots saber si el volum que estàs hipotitzant més o menys va bé o no respecte al que volies aconseguir. I llavors durant el projecte es va calibrant, es va modificant les dates fins que no aconsegueixes el resultat òptim. Llavors
Perdona, no? Perdona, Elisabeta. Que tindries uns 5 minuts, val? Sí, que et quedarien vale. Perquè vegis el temps que et queda. Ah, vale. I també comentar-te que una de les persones que està escoltant diu molt interessant el projecte d'aquesta vivenda, sí. Increïble tot el que s'ha pogut aconseguir rehabilitant-la. Ah, gràcies, que no llegeixo l'alçat. Per això. Vale, vale. Que calculis uns 5 minuts i després obrirem a torn de preguntes. Vale, perfecte. Llavors vaig tirant una mica ràpid, però per explicar llavors per què aquest edifici s'ha fet així, no? Perquè té aquesta forma. Llavors no és perquè l'arquitecte un dia s'ha despertat amb idees mirabolants, sinó que és perquè sent un edifici passiu, diguéssim, ha de recollir al màxim de solejament, llavors aquesta és la façana sud, i aquí hi ha un gran hivernacle amb el qual, diguéssim, s'escalfa tota la casa de manera passiva. També hi ha els murs trombe, que són com uns murs calefactors, que després us ensenyo, que estan al sud per captar el màxim de l'energia. Què passa? Tot el reste s'ha deixat tancat, menys unes vistes a l'est, i aquí, perquè mira el Montserrat, llavors això no és bioclimàtic, però és un requeriment dels clients que justament volien tenir les vistes al parc i al Montserrat. Llavors, el tot és un equilibri entre el que s'hauria de fer bioclimàticament, les exigències dels clients i el que dona el context natural, no? Aquí hi ha tot un bosc que ara acabem de plantar, que té la funció, com en l'altra casa, de fer una pantalla verda durant l'estiu per apantallar l'edifici respecte al solejament. Llavors vaig tirant una mica ràpid el projecte. Una altra cosa és que hem intentat, per optimitzar els cursos econòmics, fer una casa una mica esglaonada per adaptar-se al terreny, perquè això a nivell de costos de construcció és una part important. Aquí també tenim un aljub amb recollida d'aigües de pluja i un hort que veieu aquí sobre el terrat. Aquests són els murs trombe, que ara us ensenyo les fotos, els materials naturals aquí també. Llavors aquestes són les vistes, que com veieu són espectaculars. Aquest és el parc del Garraf. Aquesta és la casa quasi acabada. Aquest que veieu aquí endavant és un dels murs trombe. Aquesta és la façana de Suro. Aquesta és la façana nord, que encara està fosca, mentre com veureu ara en les altres fotos, s'ha fet molt, molt clara. Aquesta és la façana sud, com veieu ja ha canviat moltíssim de color. Després amb els anys torna a enfosquir-se. Aquest a la dreta és un mur trombe, que vol dir que és com una càmera calenta, com un gran calefactor que agafa l'energia solar i a través d'un aparell radiant pràcticament funciona com un radiador. La casa en té tres i amb això s'escalfa tot l'hivern. Vale, aquest és l'interior i ara vaig rapidíssima a aquest projecte. Llavors, aquest és un dels projectes d'escala més gran, de macroescala, i és una mica la realització de la visió del Filbert, no? Aquí hi ha una empresa, que és CG, que és una empresa d'impressions bastant gran, amb diversos seus internacionals, que ha contractat el Filbert per dissenyar un projecte amb impacte social i mediambiental. O sigui, tenen un capital per invertir i ens han contractat per dissenyar aquest projecte. Dissenyar des del punt de vista arquitectònic i des del punt de vista de l'impacte social. El Filbert ha buscat un partner, que és G6, que, diguéssim, està especialitzat en l'execució de projectes de jardineria i treballa, o sigui, els seus treballadors tenen discapacitat intel·lectual. I, per últim, com, diguéssim, per maximitzar encara més l'impacte social d'aquest projecte, qui rep aquest projecte, o sigui, el destinatari on es construeix aquest terrat verd, és una fundació que molts coneixereu, la Fundació Joia, que té com usuaris persones amb trastorns mentals i discapacitat intel·lectual. Llavors, és aquest cercle de beneficis continus que va al llarg de tot el projecte i que en aquest projecte en concret s'ha pogut complir, no? Ara vaig superràpida, aquest és el terrat, aquest és el terrat 8 de la nova seu de la Fundació Joia, que és el destinatari del projecte. El projecte preveu una illa verda que fa sí que aquest terrat, que fins ara estava inutilitzat, sigui un nou centre de
retrobament entre els usuaris, on podem fer ioga, reunions. Òbviament, l'horticultura és part de la teràpia perquè hi ha una part d'hort que es poden cultivar. Llavors, és veure com posar algo de verd en un lloc on no s'havia pensat pot canviar completament la visió que els usuaris i que tothom té d'aquest espai. No? Aquesta és una mica la visió. És una gran duna verda on hi ha una part d'hort i on es poden fer moltes activitats a l'aire lliure. Bueno, aquesta és una mica la secció. És una duna molt gran, alçada d'home, diguéssim, i la part darrera que veieu aquí hi ha l'hort que podem cultivar els usuaris. Bueno, s'ha fet un estudi, sempre per al tema de ser terapèutics amb la feina que fem, no? S'ha fet un estudi cromàtic de les espècies vegetals estudiant aquests colors. Bueno, aquí s'ha posat aquesta gamma de violeta, groc i verds perquè està estudiat amb la cromoteràpia, que són colors que afavoreixen la relaxació mental, la tranquil·litat i llavors que poden ajudar aquest tipus d'usuaris, no? Com veieu aquí, aquestes són les espècies que s'han escollit segons aquest cromatisme. I després, una última nota, s'ha fet servir, perquè òbviament no fem servir productes químics per al cuidado de les plantes, la teoria del companion planting, que també és algo que ve de molt lluny, molt antic, que és posar les plantes una al costat de l'altra perquè es passin d'insecticida l'una a l'altra. No? O sigui, hi ha uns estudis que ensenyen que si poses l'albac al costat del tomaquet, doncs aquest creixerà més dolç o no vindran a sàfis, etc. Llavors, segons aquest estudi, s'ha fet la disposició de les espècies vegetals. Bueno, com us deia, és un projecte molt complet perquè té un impacte mediambiental, un impacte social i alhora un impacte d'inserció, no?, de les persones que hi treballen. Aquest projecte ha tingut molt de ressò mediàtic i això ens fa molt contents perquè vol dir que hi ha un terreny fèrtil en l'opinió pública que realment té ganes, no?, d'aquests projectes, que té ganes de que es facin, ha despertat molt interès i llavors confiem que això sigui realment un aspecte molt positiu a tenir en compte per poder treballar d'aquí endavant. No? Bueno, això era un petit excursus de com vaig començar el 2012. Vaig participar a uns concursos, programes per a emprenedoria, perquè clar, jo com a arquitecta no tenia cap formació en empresarial o en el camp social. No? I, bueno, i aquí ara acabo. Això són una mica tots els partners amb els quals col·laboro o he col·laborat per la realització de projectes, perquè com entendreu són projectes que no es poden fer sols i òbviament és fonamental tenir partners que estiguin alineats amb la teva filosofia i amb la teva visió. I bueno, amb això ja hem acabat. Ara tanco la presentació i deixo la paraula a la moderadora. Val, hola, se m'escolta? Jo sí. Vale, perfecte, se'm veu. Molt bé, moltes gràcies, Eli, per tota l'explicació. De res. Ja, doncs, sobre el torn de paraules, si algú vol preguntar a l'Elisabeta. Podeu pel xat o bé m'obriu el micro i feu la pregunta. Esperem. Hi ha algú que vulgui preguntar algú a l'Elisabeta? Bueno, qualsevol tipus de preguntes, curiositats, volint o... Bueno, si ningú pregunta, aquí no es veu, però hi ha una persona que estava escoltant al meu costat, sí, que té una pregunta molt concreta i em diu si es pot, si ningú pregunta o no. I ella em pregunta quin tipus de material es pot utilitzar o utilitzeu com aïllament als terrats perquè no entren les formigues, que són les que provoquen moltes vegades goteres o forats. I vale. Quin tipus d'aïllament utilitzeu?
Sí, bueno, per als terrats es fa servir un material que es diu EPDM, que seria pràcticament la versió evolucionada del cautxo natural. I llavors és un material que no és tòxic, o sigui que no ve del petroli i no emet partícules tòxiques, però als animals no els agrada. Llavors no, bueno, ni el menja ni el trenca, a part que té un gruix molt important perquè ha de durar anys i llavors no, és impossible que una formiga li faci un forat. Molt bé. Gràcies. Hola, Georgina. Tenim un usuari que ha demanat la mà. Jo l'he activat l'àudio. El seu nom és usuari. No sé si ens sent i ja té l'àudio activat. Usuari. És el nom que em surt del xat teu. Val. Perdoneu, potser sigui jo. Em dic sí. Joana. Hola, Joana. Benvinguda. Hola, gràcies. No he sabut, no he degut de saber posar-ho. Cap problema. Bé, és una pregunta per reforçar. Gràcies. La xerrada ha estat estupenda. Realment és molt, molt interessant la capacitat de poder harmonitzar valors de la naturalesa, l'ésser humà, l'arquitectura. Una pregunta. Sí. Hi ha, en aquesta part de capacitat de potencialitat terapèutica d'incloure les plantes en l'arquitectura, a les persones, en el seu context de treball o de viure, teniu algun tipus d'estudi o d'enquesta conforme, doncs, per mesurar el grau de felicitat, el grau de salut, com ha pogut guanyar en salut els col·lectius, que, o bé les persones, col·lectius, si és en el cas d'hotels, o hi ha les persones particulars que han aplicat, que han posat en pràctica el teu projecte. Sí. Si ho podries vincular amb, per exemple, l'Agència de Salut de la ciutat de Barcelona, per lo que són les cobertes, possibilitat de cobertes verdes per poder activar aquest tema. Sí, gràcies per la pregunta. A veure, aquest tema, vull dir, fa anys que estudio el tema. Hi ha moltíssims estudis sobre els beneficis, sobretot, per exemple, a Anglaterra, Japó, fa anys que apliquen el cuidado de les plantes o el contacte amb la naturalesa i tenen quantificats els efectes sobre la salut. Nosaltres, diguéssim, com aquests projectes són relativament recents, encara tenim una monitorització bastant empírica, o sigui, fem uns qüestionaris i seguim en contacte amb els usuaris per saber com estan, saber l'impacte que han tingut, però un estudi específic, com dius, encara no l'hem fet. Això no treu que es vulgui fer, el que passa és que anem pas per pas, en el sentit que en la visió de futur del fil verd hi ha de potenciar moltíssim aquesta part terapèutica, tenint sempre com vehicle les plantes. En el sentit que un dels meus somnis i visions és justament el de, a part d'oferir unes teràpies amb la pròpia feina, diguéssim, potenciar i tenir tot un equip de terapeutes que puguin treballar al costat d'aquestes persones que tenen necessitats especials, no? Llavors, sí. Paral·lelament a això, segurament podríem arribar a fer uns estudis com els que dius. Sí. No sé si he respost o vos... Sí, i tant. Sí, sobretot era per dir, fonamenta encara més i li dona molta més força al projecte que tens, aquest fet de poder tenir, no com a aval, sinó registrar d'alguna forma la capacitat de generar salut tant amb els que estan construint aquest tipus i els que estan implicats com els que hi viuran, a la millor, en aquests espais. Sí. Mm. Per exemple, per fer un exemple concret, no? O sigui, sovint tenim clients que tenen sensibilitat clínica múltiple, no? Llavors, clar, això és bastant fàcil perquè són persones... bueno, és fàcil detectar els canvis, no és fàcil per ells en absolut. Llavors,
Són persones que pateixen moltíssim i pateixen la conseqüència de viure en edificis que no són saludables. ¿Vale? Llavors, clar, aquestes persones, com clients o a vegades com amics de clients, perquè a vegades tenim, mira, tinc una amiga que té sensibilitat química múltiple, què podrà venir a casa meva? No? És això. Perfecte. Llavors, aquí sí que ho veus en seguida, perquè aquestes persones, sobretot quan són clients, et diuen, ostres, és que jo tenia mal de cap, cada dia, cada nit, per mi la vida era insuportable, havia de viure en mascareta i ara puc estar lliure a casa meva. Clar, això potser no és un estudi científic, però és un feedback molt potent, no? Exacte. Llavors, aquest tipus de feedback sí que els tenim, però no els tenim numerificats. Moltes gràcies i molts ànims. Gràcies. Sobretot. Bé, hi ha alguna pregunta més? Bueno, mentre si algú s'ho pensa, m'ha rebut un xat de la Irene Balsera, Eli, que sí? Diu, simplement dir que és espectacular el treball que feu, admirable, i diu, m'encantaria que es pogués fer més terrats verds a Barcelona. Sí, també. Val. Hi ha alguna pregunta més? No? Un segon. Espera. Diu una pregunta en el xat. Sí, ho llegeixo, Georgina, jo també puc veure. Vale. Contesto, no? Això és algo que explicava quan vaig decidir quina forma jurídica donar a l'empresa, no? Perquè també em vaig plantejar ser un centre especial de treball. Al final vaig decidir que la manera més àgil de fer-ho era concentrar-me en el que jo sé fer, que és arquitectura, i deixar els altres fer el que saben fer bé, que és, per exemple, gestionar un centre especial de treball. Llavors, per exemple, en el cas de GESIS, que feia l'exemple abans, ells són un centre especial de treball i treballem a projecte, o sigui, quan hi ha un projecte on ells vulguin i puguin treballar, es fan contracte amb ells i ells, com qualsevol altra empresa, presten els seus serveis. Llavors, no tenim persones directament contractades en aquest sentit. Bueno, però vull dir, en això tampoc hi ha discriminació, en el sentit que com el meu client contracta una constructora, el meu client contracta una empresa de jardineria. Després, si aquesta empresa dona feina a col·lectius d'exclusió social, vull dir, és un tema a part, però és una contractació normal i corrent com de qualsevol empresa. De fet, jo crec en aquesta normalització, vull dir, no crec tant en les ajudes, per això també soc una SL, jo crec en fer bé la seva feina i que la gent et contracti per als resultats que tens. No? Carla, espero que he contestat. Per tant, Sí. Sí. Serien aliances, no?, que fas també amb aquestes sí, empreses que treballen. Sí, partnership, aliances, sí, exacte. Col·laboracions professionals, però exactament com les que faig amb qualsevol altra empresa, vull dir. No hi ha discriminació ni positiva, diguéssim. Molt bé. Val. Hi ha alguna pregunta més? Val. Bueno, en principi finalitzaríem aquí. Vale. Aquesta webinar està encabida, no?, en el mòdul d'emprenedoria social del postgrau d'expert en tècnic d'orientació i inserció laboral i en el mòdul d'emprenedoria, no? I aquí, a part d'altres persones que havíem obert aquesta webinar, Elisabeta, també hi ha, com ja saps, els alumnes i sí. Que ara nosaltres ens reunirem per seguir parlant, no?, d'aquestes emprenedories que aquesta tarda hem estat escoltant. I et donem les gràcies a novament. Vosaltres. A més, també anem veient la teva evolució, no?, de com vas començar i aquest projecte final que ens has explicat de joia. Realment, sí. Moltes felicitats per poder haver tancat el cercle del fil verd i que et vagin les coses molt bé. Pues moltes gràcies per convidar-me. Bueno, i que vagi bé la feina amb els alumnes. Molt bé, moltes gràcies. Vale. Doncs, per tancar la sessió. Pues fins aviat, adeu. Adéu. Adéu a tots. Bona adéu. Tarda a tots i moltes adéu, gràcies per estar aquí. Adéu, Georgina. Adéu, Elisabeta. Adéu. Un plaer. Adéu, bona tarda. Bona tarda.